independentista. Esperem que, hagueu gaudit d'una banda de les intervencions del matí i de la paella que han fet al migdia. Amb aquest ja són 7 aplecs i n'hi ha hagut de totes menes. N'hi ha hagut a Can Gelpí, n'hi ha hagut a la plaça, a la Riera, amb pluja d'última hora i acabant el centre en recinte tancat. I també han sigut cada any en formats molt diferents, tot i que han tingut la majoria la mateixa essència. N'hi ha hagut de més multitudinaris, n'hi ha hagut de menys, però l'important és la presència, la perseverància, la constància i el camí, sobretot no defallir en el camí. El tarannà català té totes aquestes característiques, som un poble constant, treballador, entossudit i ferm en les conviccions i objectius a assolir. És per això que, de ben segur, no defallirem en el camí i que ens durà un dia on fa molt temps desitgem ser. Bé, sense més dilació, passem a presentar la primera de les actuacions. Tenim aquí damunt de l'escenari ja la Núria Inglés. La Núria Inglés, que ens ha acompanyat cada any, no ha fallat mai. Cada any ha estat aquí amb nosaltres. És una fidel seguidora de la plec, cada any hi participa i sempre està disposada a col·laborar, així que li demanem. A part que és una molt bona amiga, la qual estimem molt, i una perfecta patriota. Canta cançons catalanes i en recupera algunes que han anat quedant oblidades, com sardanes cantades, couplets, cants patriòtics i d'altres peces destacades de la nostra història musical. Va recuperar el cant de la independència a partir d'una lletra de Vicenç Albert Ballester, el creador de l'Estelada. Doncs bé, donem pas ja, sense més dilació, a la Núria. Benvinguda, Núria, i endavant aquí a l'escenari. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Això és que... Res, m'estic preparant pel viatge sideral i he començat amb la bota d'astronauta. Senzillament. No són masses, però de tota manera demanaré... No estic en masses condicions, necessito que m'ajudeu. I necessito que m'ajudeu a cantar. He triat unes peces amb les quals farem la lletra entre tots. A veure. La primera peça és un couplet. Els couplets a mi m'encisen, m'enamoren, m'encanten, m'exalten l'esperit, perquè tenen el nostre bon humor i alhora retraten les nostres tradicions. I a més a més tenen una gresca que no sabem com la sabem, però des dels més menuts fins als més grans sembla que els tinguem en el disc dur. La peça que segueix necessita l'ajut de tots vostès amb una lletra, una sola lletra, una, la O, i no em negaran l'ajut amb una sola lletra. L'únic que és una mica allargadeta. I podríem fer un assaig. Jo dic tres i vostès fan... Oh, ben, ben llarg. Fem la prova, és un assaig. Un, dos, tres. Bé, si sembla que la plaça estigui plena. Doncs això, en tres punts concrets de la peça que segueix. I no cal que s'amoïnin, que si no saben on van, cosa que dubto, sabran, jo els faré un petit senyal. I el que podem fer és començar ara mateix, sota aquesta senyera, amb un castell de focs artificials. Mestre, quan vulgui. Un couplet sense bellugar-me. Preparats? Jo sóc un entusiasta dels focs artificials i uts uts faig com taronges quan vaig a contemplar-los. Les traques valencianes m'agraden d'allò més, però sobretot les rodes m'engresquen en excés. M'encanten els coets que desmallant-se de foc llencen rats que semblen dits. I ves quins dits m'agraden fa el meu nòvio. Els meus encara són més divertits. Ai, si s'ha de mandar el grandíssim Trapella. Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar. I sentint el seu xiulet, acostumen a exclamar... Moi! Al parc i per Sant Jaume hi havia un castell de focs i va
va portar-me el nòvio, que és complaent com pocs. Per cert, que ma germana, que és vídua fa poquet, de poc un ull li buida la canya d'un coet. I el meu promès va dir-li, si et descuides, avui un substitut trobes al mort. Doncs si t'hagués fet borni el pirotècnic, t'hi hauries de casar, ves quina sort. I ell per què no es casa amb mi, que em té més que bòrnia i cega d'amor? Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar i sentint el seu xiulet, acostumen a exclamar. Oh, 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 oh. Per la marxa uns quants joves, que són del meu veïnat, van convidar-me a veure uns focs dalt d'un terrat. Al vespre vaig pujar-hi, contenta amb el xicot, més els coets i rodes ens varen fer el boicot. Es veu que amb la humitat no s'encenien, ni amb rodes al castell podia anar. I el meu promès em deia, millor dona, així encara és més fos per festejar. I treia espurnes pels ulls al molt pirotècnic. Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar. I sentint el seu xiulet, fort és l'últim, acostumen a exclamar. Oh, oh. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Voldria que féssim un record a unes persones que fa molts anys, més de 100, varen haver d'emprendre un viatge en vaixell, un viatge a Cuba, a buscar fortuna. Molts d'ells la varen trobar, varen tornar. I van fer moltes edificacions boniques, moltes fites, però molts d'ells no varen poder tornar, com l'avi del que parla la cançó que segueix, una habanera, per començar a entrar en detall, perquè després vostès tindran un port bo. Però serien tan amables amb els ventalls, amb un drap, amb un mocador, amb el que sigui, amb el mòbil, és igual, el que tinguin a la mà, de saludar a l'avi, de saludar quan soni la cançó i de cantar amb mi aquesta habanera. Mestre, preparats? Gimnàstica, fem una mà, després amb l'altra. Vinga, va, va, va. Sembla que anem amb vaixell. Semblen les onades. M'agrada. El meu avi va anar a Cuba a bordo del Català, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. El timoner i el nostre amo i 14 mariners eren nascuts a Calella de Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar, visca Catalunya, visca el català. En aquest viatge virtual amb vaixell, pot ser que algú es maregi. A la parada de l'Estelania em sembla que tenen biodramines. Només cal fer un viatget cap allà i se'ns passa.
Vinga. Arribaren temps de guerres, de perfídies i traïcions, i en el mar de les Antilles retronaren els canons. Els mariners de Calella i el meu avi al mig de tots varen morir a coberta al peu del canó. Quan el català sortia a la mar, cridava el meu avi: apa, nois, que està. Però els valents de Borredú no varen tornar. Culpa als americans quan el sortia els nois de mans a la solien cantar: visca! Visca Catalunya! Visca el català! D'agafar el paper que han trobat a la cadira quan han arribat, si us plau. Amb la lletra de la cançó que segueix. Perquè és que hem quedat amb el Jaume que, com que jo estic així, aquesta cançó que segueix la fan vostès. Per això l'escenari és gran. Perquè es posaran tots vostès aquí dalt. Els alts al darrere, els baixets al davant, les dones a un cantó, els homes a un altre, i farem una cançó que veuràs. Va. No hi ha papers. Estan molt bé aquí baix. Ai, Montserrat. Bé, doncs aleshores farem un apanyo. Com que és una cançó que tothom sap i nosaltres som gent de recursos, jo m'encarrego dels solos i vostès de la tornada. Però, això sí, parla d'un lloc concret de la ciutat de Barcelona, però hem de tenir en compte que tota la geografia catalana n'està plena de llocs com aquests. M'explico. Una font, bàsic, primordial. Amagada, importantíssim. Envoltada d'una vegetació esplèndida, imprescindible. Un lloc, concretament a Barcelona, on les noies anaven a veure si trobaven un soldat i els soldats anaven a veure si trobaven una Marieta, una noia que es digui Marieta, vull dir. I feien el que s'hi volen, farem ara, sense papers, tots plegats. Baixar de la font del gat. Mestre! Jo sóc aquella noia que havien rescatat els joves que avui tenen el cap tot platejat. Jo sóc la Marieta que anava amb el soldat, de qui em cantaven coples les dones del veïnat. La més mortificada cançó que ens vàrem fer va ser la que tot hora sentíem pel carrer, baixant de la font del gat. Molt bé! Jo sóc la crítica de que retreu aquest cant de picardia i amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara em tornaria a anar a la font del gat. I amb el mateix soldat, si no hi hagués anat,
anar a la Font del Gat. Solia ser a les festes el meu divertiment, anar a beure aigua fresca com feia molta gent. La Font del Gat doncs era gran lloc d'esvergiment, on el soldat jo veia si era o no valent. Perquè un dia ens van veure que ens dàvem un petó, alguna mala llengua va treure'ns la cançó. Baixant de la Font del Gat, retreu aquest camp de picardia, i amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara hi tornaria, anar a la Font del Gat. I amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara hi tornaria, anar a la Font del Gat. Moltes gràcies. Moltes gràcies per cantar amb mi. Moltíssimes. Deixem ara una miqueta la gresca per centrar-nos en unes persones que han estat primordials per tots nosaltres, per la nostra lluita, per la nostra pàtria. Dones que han ensenyat els seus fills a créixer amb educació, amb bons sentiments i amb amor a la nostra terra. Sense elles, sense aquestes mares valentes, no tindríem ara aquesta lluita, ens hauríem adormit. Com que no estem adormits gràcies a aquestes mares, per elles és aquesta cançó que segueix. Del bé
ella desitja i ansia. Perdona'm, fill meu, però això t'he de dir, que el meu cor et veu per molt mal camí. Qui mal t'aconsella deu ser un mal amic. Fes cas d'una vella que sols viu per tu. Veient-te perdut, de tots despreciat, per què no has vingut aquí al meu costat? No abaixis la cara, aixeca el front, que et queda una mare el més gran del món. Gràcies. Moltes gràcies. Mares i pares, tots. Hem arribat a un moment en què tant homes i dones s'eduquen igual als seus fills, amb amor. Hi ha que no, però aquests no compten. I voldria acomiadar la meva actuació amb una peça que no vull deixar-me a la butxaca, no, perquè és un segell, perquè el cant a la independència és això, un cant a la independència. I quin és el nostre objectiu? Assolir-la. Doncs aleshores, moltes gràcies. Moltes gràcies. Amb aquesta peça que, com ha dit molt bé la nostra presentadora, té la lletra de Vicenç Albert Ballester i la música li va ser posada fa, si no m'equivoco, 7 o 8 anys. Aquesta cançó que, bé, per mi és un himne i una inspiració. És aquesta peça que sona així i que ens porta a les portes d'aquesta nostra fita. L'aconseguirem. No pidulem lleis noves, ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. No pidulem lleis noves ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. Ja és hora que la pàtria, que el nostre cor adora, camini tota sola vers l'ideal que n'arbora. Bon punt vibri pels aires el crit de via fora i la bandera santa uneixi a nostra vora. Fini el seu esclavatge, la terra catalana. Avui tot es redreça sentint-se sobirana. El cor anhels de vida, amb ànsies de victòria, si cal els braços força per aixecar els fusells. No pidulem lleis noves, ni demanem clemència, volem per Catalunya només la independència. No pidulem lleis noves,
ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. Serem potents indòmits com vents desenfrenats, que si morim la glòria valdrà molt més que el viure. I si vivim veurem la Catalunya lliure formant en la sardana dels pobles alliberats. No pidolem lleis noves ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I no sé què dir-los. Més? Ja tens? Tens la puntaire! Vinga, som-hi! Sí, vinga, la tenia preparada per si de cas. És que aquesta cançó m'exalta molt. Perquè és nostra, perquè és nostra Catalunya, perquè és nostra la sardana, perquè és nostra la puntaire. Endavant, mestre. És molt difícil, però, perquè jo voldré ballar sardana i no podré. És la terra més galana que en el món hi ha. Catalunya, des de Salses fins a Guardamar, paradís en cèl·lances conreus, de des de Fraga fins a Maó. Un dia els àngels del cel es van voler alegrar i fent rotlla una sardana varen puntejar. I en veure els va dir nostre senyor, eixa és la dansa del vell amor. Buscant una terra noble, poder-la fer ballar en el cor del nostre poble, per sempre la va deixar. I el ressò d'aquesta sardana li farà saber a tothom que la terra catalana és la millor que hi ha al món. Ara, doncs, fills de Catalunya, doneu-vos les mans i ben units com a germans. Tant en temps de pau com en la guerra, des del mar fins a la serra, enlairem els nostres cants. I si algú com l'estranger francès va vulgui anir, les nostres llars volen veir. El rebrem merdits amb so de guerra i sabran que aquesta terra defensem fins a morir. Buscant una terra noble, poder-la fer ballar en el cor del nostre poble, per sempre la va deixar. I el ressò d'aquesta sardana li farà saber a tothom que la terra catalana és la millor que hi ha al món. Au, doncs, fills de Catalunya, doneu-vos les mans i ben units com a germans. Tant en temps de pau com en la guerra, des del mar fins a la serra, enlairem els nostres cants.
I si algú com l'estranger francès va volgui ahir, les nostres llars volen veir. El rebrem mardits en so de guerra i sabran que aquesta terra defensem fins a... Visca Catalunya! Visca! Moltes gràcies a tots. Sigueu molt feliços i que aviat, ben aviat, ben aviat, obrim ampolles de cava celebrant la nostra llibertat. Fins a sempre.